El que us proposo fer és, són dos punts de llibre, sí? Una mica originals. Necessitarem dues vetes. Aquí hi ha dos models. Hi ha el conill i la gallina. Molt bé, veieu, són dues vetes. El conill, en total, de llargada, ens farà uns 35 centímetres. I la gallina és una mica més petita, 30 centímetres. Sí, necessitarem cartolina. Bueno, cartolina o folis, també. I els podem pintar, sí? Veieu com ho he fet? La gallina també. És així, d'acord? Per poder-ho posar dins. Sí? Veieu? Aquest és l'ou, potser l'ou de Pasqua. Ara que s'acosten aquestes dates. Sí? I seria una cosa així, d'acord? Aquestes serien les ales que enganxaríem aquí. I aquest seria un model que encara, però encara s'ha d'acabar, eh? Després ja us l'ensenyaré un cop el tingui acabat de pintar tot. El conill tenim. Sí, també faríem el mateix sistema. Aquí tenim la pastanaga del conill. Sí? El conill agafaríem també aquestes peces. Ho veieu, eh? Les posaríem aquí. Agafaríem dos botons que tingueu per casa, que queda molt xulo. I amb la veta que ens hagi sobrat, amb un tall de veta, el que he fet ha sigut fer-li el nas en el conill, sí? I aquí aquests dos detalls que també queden molt bonics. El conill sí que em caldrà enganxar-lo. Paper de seda, he agafat paper de seda, sí, per fer el que són les fulles de la pastanaga. Ara vaig acabar la gallina i ho vaig enganxar tot. Molt bé, un cop acabat, veieu els detalls? Us els passo. Aquí la gallina, per exemple, li he posat un missatge a dins. T'estimo. T'estimo el pare, la mare, a qui vulgueu. D'acord? Veieu? Aquí he pintat com si fos cosit. Si vosaltres en sabeu, doncs ho podeu fer un roba, eh? I queden uns punts de llibre realment molt i molt bonics. Una altra cosa, el que podeu fer, ara que s'acosta Sant Jordi, per exemple, una princesa i un drac, o el drac i el llibre, el Sant Jordi i la princesa, podeu fer les relacions que vosaltres vulgueu. I ara només ens cal regalar-lo, si el voleu regalar, i si el voleu utilitzar vosaltres, utilitzar-lo. Famílies, només desitjar-vos que tingueu molta i molta salut. Fins aviat!